Bé, bona tarda a tothom. Ens trobem aquí al museu que han fet Ràdio Porreig d'aquests 40 anys. També hi ha tant el Jan Escà com hi ha el Quim de Televisió de Porreig. I primer de tot, només des de l'Ajuntament volíem agrair a tots els participants que han fet possible aquesta fira, donar les gràcies. Estem molt contents, tant l'UBIC com l'Ajuntament, de com ha anat tot. I bé, tal com vàrem quedar, avui dilluns faríem el sorteig d'aquests 10 vals de 50 euros. I aquí hi ha la Queralt, que començarem a treure butlletes i que hi hagi molta sort per tothom. Gràcies. Doncs vinga, Queralt, a veure què trobem per aquí. I anem apuntant. Hauríem de agafar un paper i anar apuntant els que vagin sortint. Maria Àngels Mas, Maria Àngels Mas. del restaurant Cal Marçal. Aquest és una butlleta del restaurant Cal Marçal. I la premiada és Maria Àngels Mas. Ja en tenim una. Anem per una altra. Ara la Maria Josep també fa d'innocent. Teresa Lorenzo, de la Dolça Seu. I de la Dolça Seu, la Teresa Lorenzo. Teresa Lorenzo, de la Dolça Seu. Ara tu, Rosa, va, a Ah, veure. també col·laborarem, va. També, també Ah, amb qui li col·laborar. donarem la sort? A veure, ara cap a... Anem. Ramon Bernades, del Centre Òptic. Ramon Bernades, del Centre Òptic. Quim, ara toca a tu, a veure que... Sí, també la teva mà és innocent. A veure. Elisabet Balaguer, de l'M28. Elisabet Balaguer, de l'M28. Elisabet Balaguer, de l'M28. Ja en tenim quatre. Ara, aquí tornem. Tornem la Queralt? Em agafo un jo. Va, Agafo un jo, a veure. N'agafo un jo. Quasi no hi arribo. Noèlia Riu López, del restaurant Cal Marçal. Ja en tenim cinc, ja estem a la meitat, ara estem ja pràcticament allò que diuen l'Equador. Rosa, ara toca a tu. A canal. A la Queralt, doncs vinga, va, Queralt. Pedro Picado, de la Sabateria. El Pere Picado, també afortunat amb la butlleta que li van donar a la sabateria. Després les anirem repassant una a una, amb la Maria Josep. La Maria Josep ens diu... Carla Soler, de la Marina Estètica. Carla Soler. Carla Soler, de Marina Estètica. Ja som-hi. A veure, La remenem Rosa. bé. Anem bé. Remena, remena, remena. Ja. Ja el tenim. A veure què trobem aquí. L'Anna Sunyer, de les novetats. Anna Sunyer, de les novetats. Quim, au, vinga, que et toca una altra vegada. Vinga. Remenem, ben remenat. Ben remenat, ben remenat. I aquí surt Rosa M. Prat, de Rellotgeria Climent. Rosa Maria Prat, de Rellotgeria Climent. I a veure, anem a buscar el darrer afortunat o afortunada. Jordi Martín, de les novetats. Bé, aquests són els 10 premiats d'aquesta campanya de la UBIC Compra a Porreig. La repassem, Maria Josep? Sí. Fas tu? Sí. Maria Àngels Mas, restaurant de Cal Marçal. Teresa Lorenzo, Dolça Seu. Ramon Bernades, del Centre Òptic. Elisabet Balaguer, M28. Noelia Riu López, restaurant de Cal Marçal. Pere Picado, la Sabateria.
Carla Soler, Marina Estètica. Anna Sunyer, Novetats. Rosa Maria Prat, Joieria Climent. I Jordi Martín, de les Novetats. Doncs ja veieu, aquest és el sorteig i els premiats d'aquesta... aquest aconteixement que hem pogut viure aquests dies. Maria Josep. Sí, mira, des de l'UBI, que abans, bueno, volíem agrair, i esperem que no ens deixem a ningú, a Ràdio Porreig, a Televisió de Porreig, a l'Escola Sant Martí, a l'Escola Fred Mata, a la Maria Sellós, a la Serradora Boix, a tots els comerciants que formen part de l'UBIC, a totes les associacions del poble que han participat en la fira, a les noies i nois que van fer possible la desfilada, als firaires que han vingut de fora i a l'Ajuntament de Porreig, en especial a la regidora de Comerç, Rosa Garcia, i per acabar, a totes les persones que han passat pel recinte firal. I llavors us volíem dir que els premiats podeu passar a recollir el vostre val a partir del dijous dia 18 de novembre a Iglesias Fotògraf. Són vals de 50 euros, doncs, per gastar als comerços de l'UBIC. Són vals de 50 euros, 10 vals de 50 euros que han anat repartits a les persones que abans us hem comentat i que heu pogut veure i escoltar a través de la ràdio i la televisió. Doncs no sé si voleu fer alguna cosa, Rosa. Ren, ja ho he dit al començament, que estem molt contents, també estem cansats, perquè déu-n'hi-do, que porta molta feina, però molt contents i satisfetes de com ha anat aquesta fira, la veritat. Teníem ganes. Doncs la gent tenia ganes també de sortir, la gent ha participat, els firaires també, i el que vol dir, doncs, de cara a l'any que ve ja es comença a fer el camí, no? Sí, ara quedarem aviat per corregir totes aquelles cosetes, doncs, que hem vist que no han acabat de funcionar i que poden millorar, i rei, començar ja a pensar, doncs, en pròximes accions, perquè ara també ja estem preparant la campanya de Nadal, que també serà xulo i hi hauran sorpreses de cara a la campanya de Nadal. I anar seguint treballant pel poble i pel comerç. Carol, vols dir una cosa tu? No, em sembla que tot ho ha dit la Rosa, tot correcte. Ha quedat tot correcte, doncs bé, per la nostra part només agrair-vos a tota la vostra atenció, dir-vos que això ha funcionat perquè el Jaume Serra, doncs, està aquí amb nosaltres, i que també, doncs, que hi tindreu aquestes mostres de fotografia a través del Manel, que tota l'estona, doncs, ens ha anat agafant d'un cantó i l'altre. Moltíssimes gràcies a tots per haver-nos acompanyat, i als premiats, que ho disfrutin. Nosaltres també ho hem disfrutat fent aquest sorteig.